testers, representantes valls i de rituals que ens acompanyeu i veïns d'Algemesí i de Sant Ramon. Bon dia. Anem a presentar el cartell de les festes de la Mare de Déu d'enguany 2018. Abans de veure el cartell, vos vaig a dir que ja són, fins a la data, 39 cartells des de 1979 i dir-vos que, front a el que molta gent creu, que a vegades diuen és que la Mare de Déu no apareix moltes vegades en els cartells o la muxeranga és el que més apareix, fins a la data d'avui, el ritual que més està representant en els cartells de la Mare de Déu és el dels tornejans. Avui, precisament, els tornejans, en 12 ocasions, avui, precisament, els tornejans, i la muxeranga i la Mare de Déu, sumaran també 12 cartells. Segueix els bastonets, que apareixen en 7 ocasions, el ball de la carxofa i els arquets, en 4 representacions, les llauradores, en un total de 3. Els personatges bíblics també apareixen representats en 2 ocasions, les pastoretes, en una sola ocasió, i el ritual dels volants encara no ha aparegut en el cartell en ninguna de les ocasions. Ficat això, anem a llegir l'acte d'enguany. Es constitueix el Algemesí l'1 de juliol del 2018 a les 18:30 hores en les dependències del Museu Valencià de la Festa el jurat que ha de valorar i premiar al guanyador o la guanyadora del concurs de cartells anunciadors de la Festa de la Mare de Déu 2018 i que està composat per presidenta Marta Tenzano Rubio, vocals Pere Blanco Vega, Javier Maravilla Cortés, dissenyador guanyador de concurs de la Mare de Déu, Salvador Ferrís Cerveró, dissenyador, artista faller i guanyador del logo del 400 aniversari, i Carmen Girbés Ferragut, dissenyadora i autora dels cartells de les nits de música a la Xopera 2017. Secretari Julio Blasco Nacher. El jurat, vistos i considerats els aspectes dels cartells presentats, decideix declarar com a segona finalista l'obra presentada per Cristóbal Agulló Domínguez i primera finalista l'obra presentada per Àngela Machí Canut i se decideix com a obra guanyadora l'anomenada Muxeranga a la Mare de Déu presentada per Vicent Ramon Pascual i Giner, que tenim al costat. Ara Pere passarà a explicar-vos un poquet sobre la figura del dissenyador. Bona vesprada. Ja s'ha dit, Vicent Ramon Pascual és natural de Bocairent, on té el seu estudi de disseny gràfic des del 2003. El seu treball gira al voltant de projectes centrats en campanyes de comunicació, disseny de cartells, disseny editorial, identitat corporativa, il·lustració, senyalització i publicitat. Ha estat guanyador de més de 90 premis en concursos de disseny i de cartells, on cal destacar els primers premis del cartell de Falles de València en 2015, de les Fogueres de Sant Joan 2 vegades, el de la Fira de Juliol o el del Corpus Christi de València, entre altres. També ha guanyat el concurs de disseny gràfic de l'Institut de Cultura Gil Albert de la Diputació d'Alacant en 2005 i en 2010. I el seu treball va ser seleccionat en la Bienal del Cartell de Bolívia en 2017. Les obres de Pascual han aparegut en diverses publicacions, com la revista Experimenta o la Guia de Disseny Espanyol, i han estat exposades en l'Espai Rambleta i en el Museu Valencià de la Festa. Ara el propi dissenyador ens explicarà un poc el cartell i passarem a les... Alcaldesa Marta Tenenzano, regidor Pere Blanco, Julio, altres regidors i regidores de l'Ajuntament d'Algemesí, membres del patronat de la festa de la Mare de Déu de la Salut i totes les persones presents, bona vesprada a tots. Vaig a ser breu, ja que espero que el cartell parli per ell mateix i no necessite de massa explicacions per a la seva comprensió.
així com també espere que anuncie de forma clara i senzilla l'essència de les festes de la Mare de Déu de la Salut. Per al disseny del cartell em vaig plantejar unir dos dels símbols més emblemàtics de la festa. Per una banda, les muixerangues, que per als que no som d'Algemesí, són un dels símbols de la vostra població que per tot el territori valencià més es coneix. A banda de que són una peça fonamental del ric patrimoni material de les vostres festes. I per altra banda, la Mare de Déu de la Salut, que vaig voler que juntament al Jesuset participara d'una de les muixerangues, concretament dalt d'ella. Una imatge que difícilment veurem en les festes, però que ens crea esta metàfora gràfica d'enaltir per damunt de tot la figura de la Mare de Déu com a patrona de la població i a la que li fan les festes. La vestimenta dels muixeranguers no està escollida a l'azar. El Jesuset, com a xiquet, va vestit amb la nova muixeranga i l'altre muixeranguer més adult que apareix al cartell com a base va amb el vestit de la muixeranga més antiga. Així estaven representades les dues muixerangues al cartell. El cartell està dissenyat amb un cert equilibri en la seva composició i un recorregut visual estudiat per a que tinga un missatge clar i directe. He sintetitzat la il·lustració creant-la a partir de formes rectes i geomètriques. També he simplificat la gamma cromàtica, així com he utilitzat un tipus de lletra molt senzill i clar per a la seva lectura. Solament em queda dir-los que estic molt content de veure com un cartell meu torna a ser l'encarregat per quarta vegada d'anunciar esta festa que ni més ni menys és patrimoni de la humanitat per la UNESCO. I vull donar-los les gràcies a tots els que participeu d'una manera o d'altra de la festa i desitjar-vos el millor per a aquestes pròximes festes. Gràcies a tots. Bé, doncs jo per concloure l'acte simplement felicitar a Vicent Ramon per haver guanyat aquest concurs i dir-te que segurament has tingut l'honor de fer el cartell que serà més internacional dels últims 38 o 39 que n'hem fet, perquè enguany som seu del Festival Anual de l'AICN, que és una branca de la UNESCO que gestiona els patrimonis immaterials, així que este cartell viatjarà arreu del món perquè els l'enviarem per a convidar-los formalment i citar-los per a aquest esdeveniment. A vostès, òbviament, gràcies per estar així, per donar sempre el seu suport en aquests actes i desitjar que aquests dies tinguem la millor festa possible. Moltes gràcies.